Bon dia, sóc el Daniel i us recomano aquest llibre de Jerónimo Stilton, el llibre del joc de viatge. Ens ensenyes? Per què ens el recomanes? Ens ho recomano perquè aquest joc està ple de jocs explicats i divertits i molt coneguts. Molt bé. Hola, em dic Gil i us recomano L'Agus i els monstres, la llegenda del mar, perquè està ple de misteri i és molt d'aventura. És del Jaume Copons, oi? Sí. Bonjour, se m'appelle Michael et je recommande Petite histoire pour bien s'endormir de Juliette Raconte parce que il y a trop de histoires et quand tu n'aimes pas une histoire, tu peux changer. Bonjour, je m'appelle Luna et je recommande le livre qui s'appelle Les légendes. Je le recommande parce qu'il y a beaucoup d'histoires tristes, intéressantes, amusantes. Mais c'est une bande dessinée, non? C'est un livre, non? Oui. Comme je recommande à ce livre de Jerónimo Stilton, qui est Robin Hood, ya que es una historia que te aventures. De misteri i és molt divertida. Hola, em dic Selena i us recomano aquest llibre perquè està plen de misteris i de coses especials. I com es diu aquest conte? El misteri dels joves. I les protagonistes són unes iaies, oi que sí? Sí. I què fan aquestes iaies? Què són? Són com... fan misteris... Detectius. Detectius. Molt bé. Resolten misteris. Aquesta col·lecció és molt xula, eh? Bona tarda, em dic Gil, que tinc 8 anys. Us recomano aquest llibre perquè és... Quin és el títol, carinyo? On es va quedar ara. Perquè és molt divertit i no s'ha de llegir tanta cosa i... Perquè combina el joc amb la lectura, no? I a més joc i lectura. Sí. Molt bé. Aleshores, aviam, Daniel, de tots els llibres que han recomanat, quin llibre escolliries? Jo escolliria el del Gil. Aviam, Gil? La llegenda del mar. Per què? Perquè ho ha explicat molt bé i em sembla interessant. Molt bé. I tu? Jo escolliria el del Rick perquè m'encanta els jocs i així, que sona molt divertit. Jo escolliria el de l'Anna perquè m'agrada molt el misteri i les aventures. Jo escolliria el del Rick perquè a mi m'agrada els jocs de Wally. Jo recomanaria el del Rick perquè m'agraden molt els jocs. Luna, quin llibre escolliries dels que hem presentat? Jo escolliria el del Daniel, ja que ho ha explicat molt bé i m'agrada molt això, els jocs i tot això. I t'agraden les aventures de Jerónimo Stilton? Jo escolliria el de l'Anna perquè m'agraden molt les aventures i les coses que... com aventures que passen i... Jo escolliria el del Rick perquè m'agraden els jocs i també perquè jo conec el joc de Buscando a Wally. Jo escolliria el llibre del Rick. Jo escolliria el llibre del Michael perquè m'agraden les històries i puc dormir més bé quan abans de dormir conten una història. Jo escolliria el llibre de Rick perquè m'agraden també els jocs com de jugar i també que estiguin comparats una mica amb la lectura. Jo recomano el llibre de la Luna perquè m'agrada molt
els còmics. Sí. Jo escolliria el llibre del Rick perquè m'agrada buscar a Willy. Jo escolliria el del Jeep perquè m'agraden molt les aventures. Molt bé, un fort aplaudiment pels grafitis.